Les cues dels camions al Regne Unit, el tancament de l'Eurotúnel i la negativa a rebre avions procedents de United Kingdom no opaquen el nivell d'estultícia que novament han mostrat les persones residents de la Galileo Galilei o les nombroses festes privades que s'han celebrat arreu l'estat espanyol, malgrat trobar-nos en el 283è dia de pandèmia. L'anunci del vaccí sembla que ha desfermat una part de la societat, tot i argumentant que s'hi pot veure la llum al final del túnel, però és que encara que fos així, hem de pensar que estem dins del túnel. I el que és pitjor, amb més de 17 mutacions acreditades d'aquest temible virus. Cada dia que passa estic més persuadit que els mitjans de comunicació de masses, vull dir la ràdio i la televisió preferentment, han influït i molt amb aquestes actituds destrellatades, perquè la propagació de les notícies va molt accelerada i acceleren molt la vida normal dels nostres pobles. Calma, a poc anirem tirant endavant.